La Festa Major de Terrassa també és un moment per la música. En aquesta Festa Major, com sempre, com cada any, moltíssimes propostes. I una de les primeres és precisament aquí, a l'Espai Vapor, al Vapor Ventalló, amb Jean Colomo, concert familiar. I de familiar en tindrà poc, perquè de moment està fent saltar absolutament a tothom. He tastat plats de diversos sabors, verdures, llegums i fruits de tots colors. Potser sóc de vida o potser un pèl burgès, però en la gastronomia hi tinc molt interès. I hi ha un aliment que em té enamorat, és nutritiu i es diu el bocat. Yes. Creieu-me si us dic que dels fruits tropicals només hi ha un, només hi ha un tan increïblement brutal. S'acaba aquí. Aquesta és per ballar, per això, eh? Esteu preparats per ballar una mica o no? Però us vull veure, eh? Us vull veure ballant, que no m'ho crec, això. Aviam. ¡Vamos! Vinga, va, classes d'aeròbic. Un paio austríac ha saltat des de l'estratosfera. Un paio que es diu Fèlix ha saltat des de molt amunt. Ai, ai, dale, dale! Un paio austríac ha saltat des de l'estratosfera. Un paio que es diu Fèlix ha saltat des de molt amunt. Però jo no entenc la forma en què se la gasten. Els de Red Bull tenen molts diners, però jo no ho entenc perquè està realment dolent. Ah! Vamos, subidón! Aquesta merda de beguda. A qui li agrada aquesta mena de refresc? A qui li agraden les begudes energètiques? Segur que provoquen malalties hepàtiques. Ei, vamos! Si no vols dormir, pren-te un cafè. Des de l'estratosfera, que també està bé. Si no vols dormir, pren amfetamines. Vamos! I ja veuràs com també t'animes. Vamos! Oh, Fèlix! Estàs penjat. Molt penjat. Oh, yes! Molt penjat. Molt bé, macos. Així m'agrada. Energia. Energia.